classificats per sa final de patinatge artístic. No tot era físic ni mental, també era sentimental. Tu i jo festejàvem i representàvem Espanya a l'Olimpiada d'hivern del Canadà. Abans de sortir tu vares dir te casaries amb jo i vaig contestar avui mos casam si guanyem sa medalla d'or. En sincronia i a màxima velocitat te'n vas a l'aire amb una força increïble i a punt de caure't allà te fas sa morta i jo vaig alerta. Feim una corba oberta, agafa energia i teixet només amb una mà. Fas una gràcia de ballarina a sa punta dels patins, sona un redoble de bateria i feim com qui discuti. Han adjurat, se creuen mirades, crec que els ha agradat. Feim una jura d'estàtua final, mirant el sòtil, rient i alenant. Ballam aquesta melodia moderna a una pista de gel de Calgary 88. Ja sona sa cançó per megafonia. Atlantis is calling, SOS for love. Locutors repassen que Rússia va treure un 9,5. Els favorits eren suets i tenien just un 9,75. Aixequen les taules i tots mos posen un 10. Vens cap a jo, m'abraces i plores i m'atropitges un peu. Li demanam a un jutge de pista si mos vol casar ell. És en directe i ho televisen a tots els cinc continents. Damunt el pòdium amb sa medalla mos donem sa mà. Senten pels micros així com mos llasen i dins sa tele tu i jo mos besam. Ballam aquesta melodia moderna a una pista de gel. Calling SOS for love.